Aquesta casa del carrer d'Albert Llanes és una de les 21 que l'Ajuntament ha inclòs dins el catàleg de protecció del conjunt de cases dels periodistes a Can Baró. Pertany a Jaume Minguella, net d'un dels periodistes que van venir-hi a viure als anys 20. Ara la casa tindrà un nivell de protecció C i el Jaume tem les implicacions d'aquesta catalogació. Volem saber què ens representa la catalogació, quines obligacions reals tenim, en el cas de tenir que fer reformes, manteniments, etc., si hi ha algun tipus d'ajuda i què ens aporta això de manera individual. Som conscients que és un bé pel patrimoni de la ciutat, però volem saber també quina contrapartida ens representa tota aquesta sèrie d'obligacions. De moment, la catalogació suposarà l'obligació de mantenir la casa amb els elements originals i haver de passar més tràmits per obtenir una llicència d'obres. Els propietaris temen que ara també els obliguin a desfer les reformes fetes amb anterioritat. En una trobada amb tècnics municipals, l'Ajuntament ha assegurat als veïns que podran participar en la redacció del projecte urbanístic definitiu. Nosaltres ara el que esperem és tenir una aprovació inicial el més àmplia possible i a partir d'aquí s'obrirà un període d'exposició pública, d'al·legacions i també, òbviament, de participació veïnal. La catalogació de les cases dels periodistes respon a l'objectiu de protegir el teixit urbà antic d'Horta-Guinardó. El conjunt es va crear el 1917 per la cooperativa de periodistes. Se'n van edificar unes 60, de les quals només en queden una trentena que, amb aquest pla, es volen protegir de la pressió immobiliària.